Xavi, què diu? Com esteu? Deila, a veure quin és el cas. Que avui he anat, ja sabeu que jo visc així a Alemanya, està tirant mà, avui he anat a un súper que es diu el Lidl, que el coneixeu tot, però sin Alemanya. Per què? Pues perquè una vegada o dos a l'any fan la setmana de comida espanyola, diu, de lo que mengem per allí. Entonces els desgraciats pues fan això, que són com tapetes, diuen ells que això són tapetes que nosaltres mos fotem allí. O sigui, tu vas a un bar i això segur que està, diuen ells. Fa que viscau les tapetes que mos venen que diu que mos fotem nosaltres. Mira, això és la marca. Sol i mar. Ho direu, i això on ho fan? On fan aquestes tapetes? Però això ho fan en els Països Bajos. Ficai, Països Bajos. Que ja sabeu que això està i al costat de Villarreal, los Països Bajos, saps? Anem a veure aquestes 5 tapetes, a veure això què és. Esta primera, ells diuen que això és típic d'allí, que és un muntó de formatge i una vomitera. Ahí. Lo bo és que això hi ha que ficar-ho ara dins del forn, hi ha que ficar-ho allí 10 minuts. I després ja veurem qui és d'ahí, saps? Això diu. Esta també diu que, esta és molt típica. Què era això? Diràs, ui, no ho heu vist mai al bar? Això és res. Això són muslitos de pollo, trossos de pollo o el que siga, en salsa teriyaki. Clar, la salsa teriyaki és el que li tirem allí, jo la faig por. Jo dic, salsa teriyaki no tindràs quan vaig a un bar. Dic, trau-me un tros de tortilla. Ai, però salsa teriyaki no n'hi ha, collons, ja l'han fotut. Empanades, diu. Tapeta d'empanades. Bo. Mira, una altra tapeta, típica d'ahir del bar. Això és bacon que està enrotllant un tros de formatge i una vomitera que hi ha ahí que no sé el que és. A lo millor quan ho fiques dins del forn, d'ahir és un gremlin o algo que se transforma. Potser això se transforma en un plat de lujo. No ho sé, ara li ficarem mà. I esta última, mira, clar, això és molt típic d'ahir del bar. Primera ja té pinta d'estar podrit. Això té que estar podrit, ja. Això diu que és el bacon. Clar, el bacon és el que més gastem nosaltres allí. Estem sempre tirant mà de bacon. Segons ells. És bacontet i dins té un tros de pollastre, també. I formatge. Bo, la típica tapa espanyola. Ara el que vaig és a ficar-ho ahí al forn 10 minuts i a veure què és. Ara vinc. Ahí va la guarra. Ja està ahí al forn. Anem a veure quina empastriscina d'ahir. Pues ja està així l'assunt, veus? Entonces tu diràs, i com s'ha quedat el tema? Pues s'ha quedat exactament igual, però calent. Veus? Què farem? Ho provarem o no ho provarem? A veure, tirar mà. Mira, ahí està el primer. Això és el bacon ixe en formatge i la vomitera que hi ha en el mig. Jo no m'atrevisc, Bueno, vaig a provar un poc de vomitera. A veure. Ahí. Mira. No. Anem a veure este que era el formatge i deixen una altra vomitera al mig. No, vaig a provar la vomitera, va, per curiositat. La mateixa vomitera, una que l'altra. L'empanadilla. Fa gust de rovell. A veure, el bacon este jo no m'atrevisc. Que porta la mateixa vomitera que antes portava tot, ahí dins. Porta la mateixa vomitera que este, però dins. No me sent com a un bar espanyol, la veritat. I el pollastre en salsa teriyaki, típic també. Fa tot gust a rovell, a camió, a conserva rara, a plàstic, a Xina, fa gust de Xina, això sí, al restaurant xino, coses així, sí, però de coses que mos fem nosaltres per ahí per un bar,
ni hablar. ¿Qué vos pagues estos malfainers d'ací d'Alemanya, lo que han fet d'ací? Mal empastreig, Pegueu subscrit al vídeo i si voleu un vídeo personalitzat en www.miquelserrano.com. Bo, quin empastre,